Reciclar vidre s'ha convertit en una tasca vital si volem cuidar el planeta. Per això, des de la Unió Esportiva Santboiana us plantegem un repte amb Ecovidrio. Quin repte? Reciclar tants quilograms de vidre com pesi el primer equip. Per això ens hem passat tots els jugadors, per saber quants quilograms reciclarem. Com reciclarem tot aquest vidre? A través de 3 contenidors d'Ecovidrio que estaran situats a l'entrada del Valdivialeu, a la plaça de Catalunya i a la plaça de la República de la Muntanyeta de Sant Boi. Des del 15 de febrer porta els teus envasos de vidre per reciclar a aquests 3 contenidors i ajuda'ns a aconseguir el repte. Si hi arribem amb l'ajuda de tots, a part de cuidar el planeta, Ecovidrio farà una donació al club per finançar els viatges de les categories inferiors. Aquest partit el guanyem en equip. Recicla vidre i marca. Junts ho aconseguirem.